quan nota que fa molta calor s'engega i es va aire tot. Quan fa fred es para. Què fa aquest? És una balxona, té les forats i pitjor que tot s'inclina la plataforma, has de colar la pilota. Passa pàgines. A veure, Marc. I aquest? És una màquina espantadora som aquí. Amb un pica-pica, amb un tipus de pica-pica que hi ha. So here we have the truck. It's a bit based on Arduino and some legs issues, and it's written in English because we did this in partnership with Erasmus. So we did in some guys who work on it, and some of them are Saps? Sí, les que ens han tan agradat amb aquestes activitats. I ara venim a explicar la nostra marca. Bueno, i la meva mà també. No? No són germans. I com és que aneu vestits amb la mateixa dessuadora? Hola? Ah, no, perquè som el mateix institut. Hola, som l'Institut Francesc Rival de Solsona. Us explicarem el nostre projecte, el ventilador automàtic. Nosaltres hem agafat uns llistos i vam fer un suport rectangular per a sobreposar-hi una peça també rectangular que dins hi va un ventilador i aquest ventilador va connectat a una placa Arduino que també hi va connectat un sensor de temperatura i amb el programa Arduino vam fer un programa que
doncs és que si una variable que hem creat nosaltres, que és la temperatura, està a més de 50, el ventilador s'encén. Aquest projecte ens ha fet aprendre molt sobre la programació Arduino i sobretot també amb la impressió 3D. Donem moltes gràcies als professors Pepo Redon i Ramon Casas que ens han ajudat molt en aquest projecte. I ara us mostrarem un vídeo que vam fer pel nostre projecte. Si me'l podeu posar, sisplau. Gràcies. I la Clara també explica el pa. Bé, el projecte que hem fet és el passapàgines d'un llibre que amb el servo de xip continu i amb la placa Arduino Uno i el Shell fem girar aquesta rodeta que podeu veure aquí a la càmera i aquesta goma que hi ha aquí al costat de la roda doncs ajuda a girar la pàgina. Ara podreu veure el vídeo aquí a la pantalla. Bé, com heu pogut veure, la goma que tenim aquí doncs, ajuda a girar les pàgines. Si el voleu veure més profundament, doncs estem a dalt, al pis de dalt, a la taula 18 i som al projecte número 128. Moltes gràcies. Del centre de Catalunya venen aquests nois de l'Institut Francesc Ribalta de Solsona que ens porten un enzim que no l'hem vist mai en aquesta filla. Això té el quart any. La creativitat que teniu, els nois i les noies que venien a aquesta filla és increïble. Hi ha projectes que són sempre nous i això val la pena que ho tingueu present. Hola, bones, som el Pau i el Sergi Mariano Mesa i venim de l'Institut Francesc Ribalta de Solsona. Bé, el projecte que hem fet és el passapàgines del llibre. Positiu o no? Molt bé, vinga. Porto des de El día de